per presentar el nou entrenador, Piti Belmonte, i el seu equip, que serà l'encarregat de pilotar el nou Badalona 2013-2014. És un orgull per a Badalona comptar amb els serveis professionals d'un exjugador de la nostra entitat i a la vegada entrenador d'un gran club, exentrenador d'un gran club com és el Sant Andreu, total respecte. Entenem que és una persona que coneix perfectament l'entitat i el mateix funcionament de la mateixa. Esperem aconseguir grans èxits amb la seva professionalitat i amb la seva manera de treballar. Avui iniciem un nou segle i desitgem tot el millor per a aquest nou exercici. També, com no, se li ha de felicitar per la seva gran campanya anterior i per aquest prestigiós títol aconseguit aquesta Copa Federació. Per l'altra banda, m'agradaria acomiadar-me i agrair a l'excop tècnic Tàndem Delgado Cámara Guilera i mostrar el nostre agraïment per la seva dedicació per aquests últims anys a l'entitat. Entenem que aquests últims anys han sigut, aquest últim any ha sigut una mica difícil en tots els sentits. Tant de presidència com vicepresidència i secretaria tècnica van adoptar la decisió de donar-li un altre sentit a la direcció esportiva. Esperem acceptar amb la decisió presa. És cert que es fa molt difícil aquest tipus de decisions perquè són persones que han desenvolupat molta vinculació a l'entitat. I reiterem que ens falten paraules d'agraïment per la seva professionalitat i valoració amb el seu treball. Al president i a les persones que formen part del Badalona que han confiat en mi i en les persones que m'acompanyen en aquesta nova aventura. És ben cert que tenia molt clar que a Sant Andreu s'havia acabat una etapa, penso que vam disfrutar molt i vam aprendre moltíssim i tocava començar nous reptes, noves experiències per poder continuar amb aquest procés de formació com a entrenador que lògicament mai s'acaba perquè cada dia n'aprens coses noves. Torno a reiterar la confiança que ha mostrat el Badalona amb la meva persona perquè així m'ho han mostrat, així m'ho han dit privada i públicament, per tant molt agraït i la millor manera és lògicament dedicar molt de temps, molt de treball, molt d'esforç, les millors capacitats de les que pots disposar com a tècnic i per això la intenció és intentar envoltar-te de les persones que confies, que t'ajuden a ser millor entrenador i per tant també ha sigut una situació complicada per mi perquè la gent que estava aquí, el món del futbol és molt petit, havíem estat companys, però un intenta fer les coses el millor possible. Aquí tenim a Toni Gil, a Luis Blanco i a Rubén Casado, que seria el nucli fort del cos tècnic del nou Badalona. Per tant, el que podem dir és que treballarem moltíssim, dedicarem moltíssimes hores, això ens agrada moltíssim i sabem el club al qual representarem durant aquesta temporada, per tant, també per últim dir que la meva etapa aquí va ser molt curteta, vaig estar mitja temporada, però em va donar temps per poder conèixer com funcionava aquest club internament i sobretot em vaig quedar amb la sensació que aquí a Badalona em queden moltes coses per fer. En el seu moment com a jugador va ser mig any, la veritat que molt bo, perquè ens ho vam passar molt bé, almenys jo, vam estar a punt de fer quasi play-off, i em vaig quedar amb la sensació que el Badalona, jo havia de fer més coses a Badalona. No va ser com a jugador, perquè les circumstàncies així ho van manar, serà com a entrenador, per tant venim aquí amb la intenció d'obtenir èxits pel Badalona. Molt bona, el primer any va ser una mica de transició i el segon ha sigut molt bo, ens ho hem passat molt i molt bé. Penso que la gent que anava a veure també. Pensem que Badalona dona les situacions per poder, lògicament, també fer coses interessants, boniques i fer coses que el club, segur que vol aconseguir. El primer que hem de fer és confeccionar una bona plantilla per poder després, a partir d'aquí, poder anar marcant el que vol l'equip aconseguir, però ens trobem en un club que podem fer coses. Una cosa, la direcció esportiva del club en un moment determinat hem vist que ha sigut un any molt difícil. Creiem que en un moment determinat podien haver fet alguna cosa més i evidentment ha sigut un primer any per en càmera amb la nova experiència d'estar a la categoria
crec que sí, li ha donat una molt bona oportunitat, les coses han sortit com han sortit i ens sap molt de greu perquè per nosaltres continua sent una persona de la casa, però evidentment, com ha dit el míster, futbol és futbol i en un moment determinat hem de reestructurar noves estructures per buscar altres procediments esportius completament diferents. Bueno, ara és quan toca, el moment d'intentar tenir reunions principalment amb la secretaria tècnica per intentar confeccionar l'equip i per tant són dies de feina però dintre del que és la normalitat de poder començar a treballar. Sabem que amb aquestes categories, a la segona divisió B, pràcticament cada any has de fer molts fitxatges, es renoven molts jugadors perquè els contractes habitualment són d'un any o d'una temporada, per tant gairebé cada any has de començar, entre cometes, si no és de zero, sí de molta feina a fer per tornar a agafar una bona estructura d'equip i començar a entrenar. Per tant, ara mateix estem en aquest procés de formació. Bé, doncs ara mateix estem amb aquesta formació de la plantilla i el que sí que volem i intentem trobar és aquest punt d'equilibri entre jugadors que coneixen la categoria perquè porten anys d'experiència i han disputat un número de partits importants i aquest grup de jugadors que necessiten, que són joves, que estan trucant a la porta de la segona divisió B, que s'han donat a conèixer i trobar aquesta barreja d'experiència i joventut que ajudi a formar un equip amb aquest punt de saber estar al camp i d'atreviment que dona aquesta certa. Sí, el primer que vam començar a fer, de fet hem començat, és a parlar, primer solucionar el tema dels jugadors que es troben a la plantilla i a partir d'aquí intentar buscar el millor, el que creiem que és millor a nivell esportiu per l'equip i després anar prenent decisions. Quin grau serà de continuïtat de jugadors, per això ens ho determinaran dia a dia, bé sigui perquè uns poden marxar perquè tenen altres possibilitats o altres destins que ells creuen que són millors, altres perquè la secretaria tècnica i el cos tècnic pensen que no creuen que han de seguir i és l'evolució, la dinàmica que es dona cada temporada, per tant el millor serà anar dia a dia sabent aquesta evolució del tema fitxatges, però entenc que sí que hi haurà prou canvis. En principi ens acomiadem per la feina que feien fins ara. D'alguna manera el que sí que és cert que el club queda obert i a veure si tenim la possibilitat que es puguin incorporar-se en alguna altra secció. És difícil perquè quan has sigut primer entrenador d'un primer equip és difícil acceptar depèn de quines alternatives poden presentar el club. Però sí que és cert que des de l'inici vam parlar claríssim que són gent de la casa, gent que d'alguna manera porta molts anys aquí treballant, gent que té el sentit molt vinculat a la casa i si n'hi ha possibilitat que continuem, continuem.